es pugui saber com crear-te una compte d'alumne i com començar a fer els programes. En primer lloc, el que s'hauria de fer és registrar-nos. Podem fer un registre totalment estàndard. No importa fer servir una compte total falsa. Sí que és important que diguem el llenguatge, el nostre llenguatge preferit, en aquest cas diré Python, i si el vostre institut té un registre públic, dir de quin institut formeu part. Un cop registrat, rebrem un correu. Molt estàndard. I podem ja començar a fer programes. Podem començar. El lògic és que si esteu començant, com ja diu el propi missatge d'inici, pots començar per aquest programa introductori, que és el clàssic problema del Hola Món. Clàssic en el món de la programació, no té especial problema ni complicació a resoldre'l i l'anem a resoldre en Java, per exemple. Seleccionaríem aquí el llenguatge Java. En comptes d'enviar un fitxer, aquí directament el que es fa és copiar el codi per no tenir que preocupar-se d'on és el fitxer, on està el workspace o on vulgui, simplement és copiar el codi. Un cop copies el codi, enviaràs el problema, processarà l'enviament i et dirà, en aquest cas, el checker, que s'ha fet correctament. El jutge també, en cas que cometis algun... pots tornar-ho a enviar, si has fet algun error, pots dir, bueno, anem a tornar-ho a enviar i fer això. El jutge té alguns tipus d'errors de compilació molt típics que els filtra automàticament. En aquest cas, si, com en molts problemes passarà, fas un escàner, però t'has oblidat d'importar-lo, quan envies el problema, en comptes de donar-te un error de compilació estrany, ja et diu que t'has oblidat d'importar l'escàner i has de copiar els inputs. Un cop hem fet aquest problema, anem a fer algun altre que tingui una mica més de complicació. També, del principi, podem ordenar per punts si hi hem veure un que no sigui molt difícil, com per exemple aquest de repartir caramels, que com es pot veure també val un punt. I des de categoria, primers passos sense bucles. Les categories estan explicades en aquesta pàgina i cada categoria es correspon a un cert tipus de problema que et pot ajudar depenent del nivell en què estiguis actualment. Aquí, com podeu veure, dius repartir caramels, que tothom tingui els mateixos i quants caramels li toquen a cada nebot. Això, òbviament, és una divisió. Aquest el podem resoldre en Python i seria tan fàcil com dir A és igual a B. També, potser estaria bé posar que aquí hi ha els exemples del cas d'entrada i cas de sortida. Aquí podem veure que cada cas de prova consisteix en dos nombres, el nombre de caramels que tinc i el de nebots que han vingut a casa. Es veu aquí l'entrada i la seva sortida corresponent. Però sí que es podria dir que tenim dos nombres que ens entren, que són enters, i sí que podríem dir és una divisió entera, és igual a A entre B, i veiem que efectivament s'ha de tornar quants caramels li toquen a cada nebot. Molt fàcil. No ha calgut ni llegir-se l'enunciat sencer. Val, enviem el problema i no està bé. Veiem que hi ha diversos casos de prova, alguns els ha passat i aquest no. Per què no? Donar retorn invàlid,
que significa que el programa ha tingut, com podeu veure aquí, el programa ha tingut un retorn estàndard i és una excepció. Zero division error en línia 3. Podem veure el codi font per veure exactament on ens hem equivocat i per què. I si ens haguéssim llegit l'enunciat correctament en comptes d'haver fet com he fet jo, és si no venen nebots, no reben caramels. És a dir, podem tenir aquest cas on tenim zero nebots i no hi ha cap problema, o podem tenir zero nebots i aleshores estaríem fent una divisió per zero. I és l'excepció que ens ha saltat. Això ho podem veure clarament, però en el cas de que no ens haguéssim donat compte, podem fer servir el sistema d'ajudes. Podem veure en aquest cas de prova que tenim 9 pistes permeses i podem gastar una pista demanant ajuda. Li donaríem el botó d'ajuda i ens diria que això gastarà una pista i donem a acceptar. Les pistes són per problemes, és a dir, no tingueu problemes en fer servir la pista. Les pistes no s'acumulen entre problemes. I et diu això, et falla un cas amb l'input 9-0 i la teva resposta és, en aquest cas aquesta creu que significa que no hi ha resposta perquè ha patat el programa. Com podem veure, és simplement l'únic que hauríem de fer és tornar-ho a enviar tenint en compte que B és igual a 0, print 0, els, i aquí ja m'estalvio el poder passar el string, que com veieu no ha donat problemes, però em sembla que en Python sempre és millor passar les coses a string si és possible. I aquest també hauria estat. Aleshores ja veiem que en aquest segon intent ens ha sortit el problema correcte. Com que ja tenim un problema correcte, el veurem aquí en problemes, que ens ha sortit en verd. Tinc massa problemes. Ens ha sortit en verd el problema. No només ens ha sortit en verd, sinó que a més podríem ara, per exemple, anar amb els millors enviaments, veure quines altres persones han resolt aquest problema i podríem fins i tot veure el codi font de les altres persones que han resolt el problema. Per si teniu interès a com ens deu resoldre aquest problema en un altre llenguatge o si alguna persona, per exemple, ho ha fet en menys temps que vosaltres, saber què ha fet perquè sigui més eficient el seu codi que el nostre. En aquest cas, podem passar a un altre problema i aquest el busco directament. És un problema que, com podem veure, aquest cop ens en llegirem una mica més i diu, consisteix en cercar les ales amb l'aire condicionat sencer i l'aire està tancat si les parets estan inclinades 0 o 180 graus. I qualsevol altre grau és que estan obertes i l'aire està encès. Val, cap problema, aleshores. Aleshores, fixa't que aquí diu, com que els alumnes van jugant en centre i apagar l'aire, poden estar les varilles a graus superiors a 360 perquè han fet una volta sencera. Aquí podem analitzar una mica l'exemple d'entrada. Fixeu-vos que aquest exemple d'entrada ja és una mica diferent, perquè no és només entren dos números, sinó que aquí ja hi ha una primera línia que indica els casos de prova a considerar. La gent que ha fet ja problemes en jutges online coneix perfectament aquests tipus de casos, on hi ha una primera línia, que això significa que hi ha 6 casos, i cada un d'aquests 6 casos és 0, 90, 180, 1, 359 i 360, i aquesta seria la sortida. Els problemes estan fets en Markdown, amb el qual es pot simplement copiar i testejar-ho molt ràpidament. En aquest cas, sí que veiem que 0 i 180 és ok i 360 també, perquè clar, en graus 360 i 0 és exactament el mateix. De nou, té sentit. En aquest cas podríem intentar resoldre'l. I posar una solució d'aquest estil. Què veiem? Primer tractem la N, que són els casos de prova, i mentre N sigui més gran que 0, anem restant, fer tot el bucle, aquest és el bucle de cas de proves, el qual el veurem amb molts problemes, i per cada cas agafem, i si és 180, 360 o 0, diem ok, i si no, bronca. És el que deia el problema, no? Li donem a enviar i
Aquest cop el problema no el petarà, però sí que ens diu que hi ha un wrong answer amb una puntuació del 60%. Què significa puntuació del 60%? Que de tots els casos de prova que hi ha, alguns ens han donat bé, un 60% ens han donat bé i l'altre 40% ens han donat malament. Si ara anem als problemes i busquem a l'aire, veiem que aquest problema el tenim marcat d'aquesta forma, de que l'hem intentat però no l'hem resolt del tot correctament, i sí que podem veure que ens ha donat, de 4 punts ens ha donat 3. És a dir, en els problemes ens donen una puntuació parcial. De nou, podríem fer servir, aquí només tenim una pista, anem a gastar-la, i veuríem que el cas que ens falla és menys 180, i diem bronca. Per què? És evident que si menys 180 amb un sistema de graus és exactament el mateix que 180. Per tant, hauria de dir, ok, aquest problema es resol amb mòduls, no posaré la resposta aquí, perquè si no hi ha regalar-vos massa punts, però podem anar, per exemple, a la llista d'usuaris. Si anem a la llista d'usuaris, veiem que nosaltres ja sortim aquí. Sortim al rànquing, tant al rànquing general com si volguéssim mirar el rànquing del nostre propi institut. En aquest cas veiem que tenim els 4 punts. D'on ens venen els 4 punts? Doncs això ho podem mirar fàcilment des de la nostra compte. Podem veure els problemes i podem veure que aquest problema ens ha donat un punt i aquest ens ha donat un punt dels dos problemes resolts. Els altres dos venen del problema resolt parcialment de l'aire condicionat. Com podeu veure, és una interfície bastant intuïtiva i a mesura que aneu fent problemes ja us trobareu amb més coses i amb com funciona el... Així és que aneu fent problemes, aneu avançant, aneu guanyant. Si feu els problemes més difícils tindreu més punts. És fàcil el sistema.